Jo recordo que tenia un Mecano i construïa bastant amb el Mecano i recordo que quan m'emprenyava molt, quan les peces no m'encaixaven, i les doblegava i les feia encaixar. Em rebel·lava contra l'obligatorietat de la construcció. Els materials es diuen nobles, no? El bronze, l'or, perquè el material val per si mateix. En canvi, els materials pobres, el material no val res. L'únic que val és el que li poses allà d'imaginació, de fons. Bueno, jo tenia una mare que m'exigia originalitat. Em deia, això ho fa tothom, això és una mica... no té imaginació. I m'emprenyava bastant. Soc eclèctic. Ja no crec només en una cosa, sinó que en crec en vàries. I el creure en vàries tinc un problema de connexió entre els distints àmbits. I llavors vaig decidir juntar-los. Si tu poses a un espai natural alguna artificial, l'espai natural s'artificialitza i l'artificialització es naturalitza, per exemple. És l'essència de l'ànima, no? Moure's. Allò que es mou, teòricament, és que està viu. No? Jo crec que ve d'una certa teatralització inicial del meu llenguatge artístic. El meu entorn era gent que no havia anat a un museu en sa vida. Un cop de martell amb una màquina, hòstia, crea un so i et fa mirar cap allà, i d'aquest mirar cap allà condiciones la mirada de l'altre. No necessito eines. O sigui, jo treballo principalment amb les mans. Amb els vestigis, amb l'arqueologia de la indústria, jo he trobat una bellesa amb les peces
que m'ha inspirat per composar el meu treball. Ha sigut com l'alfabet, durant un temps, del que seria el meu treball. El ferro ja li tinc un amor, un carinyo, i per mi ja està viu. Jo he arribat a la conclusió que les coses estan igual de vives que els homes, perquè captes, a força de treballar amb elles, veus que transmeteixen. I si transmeteixen, vol dir que alguna cosa passa, perquè la matèria no és inert.